Gira Barcelona és un entramat de diàlegs, el d'un escriptor d'abans amb 12 escriptors d'ara, els de 12 escriptors contemporanis entre si, i el de la Barcelona de 1950 amb la Barcelona de 2016. I per això m'encanta. Espero que us agradi. Part del relat que públic que gira Barcelona es desenvolupa exactament aquí. Escriure el Gira Barcelona m'ha servit per viure una de les experiències més emocionants dels meus darrers temps, que ha estat passejar pel Raval a les 6 del matí després d'haver dormit. Amb les històries que vaig veure allà, em vaig pensar una que és la que ha acabat sent el conte que he escrit. Espero que us agradi. Gira Barcelona, una obra que intenta ser una radiografia de la ciutat de Barcelona al segle XXI. Per mi ha estat un luxe, un honor i una meravella formar-ne part. Espero que vosaltres també vulgueu participar a través de la lectura i la seva celebració. Gràcies i endavant! La veritat és que m'ha agradat molt de participar en aquest projecte col·lectiu perquè m'ha permès de participar en aquest homenatge a la Nòria i a Luis Romero, però també aquest gran escenari que és la ciutat de Barcelona. Barcelona és el somni d'un país sense poder i és el teatre de moltes ambicions, algunes esclafades, i és també el lloc on qui vol pot canviar de pell. Som davant de la bugaderia del carrer Sant Iscle, a Virrei Amat, que és precisament l'escenari on té lloc el conte Sweet Queen. Està protagonitzat per la Maria, infermera, i per Vladimir, pianista, que tots dos es troben en aquest espai. Jo no coneixia la Nòria de Luis Romero. Aquest exemplar el vaig comprar per internet i em va costar €1. El vaig anar a recollir a la plaça Catalana, al Guinardó, amb l'autobús 55. I el recorregut em va servir per explicar la història de l'Alícia, amb la qual he procurat mantenir l'esperit crític de l'original. En el meu cas, en el cas del conte que publico en aquesta antologia, que es diu Vertical, es tracta sobretot d'un viatge que jo he fet centenars de vegades, una caminada que he fet centenars de vegades, baixant el passeig de Sant Joan des del capdamunt de tot fins a l'Arc de Triomf. La idea de que aquest viatge vertical és també d'alguna manera un descens als inferns. Gira Barcelona té el plus de la continuïtat, en la millor tradició de les històries creuades, com les de Raymond Carver, i a més, amb uns companys de viatge immillorables. Quin gust fa participar segons quins projectes. Un d'ells, sens dubte, aquest Gira Barcelona, i per moltes raons. Per la ciutat, per la idea, que és un homenatge a les lletres en si mateixa, pels companys, pels editors compromesos, en fi. Què us he de dir? Animar-vos a llegir-lo i a passar-vos-ho bé girant, com nosaltres.